Para mí la orfebrería es una maravilla. Me agrada, es un arte y es una satisfacción poder trabajar en estas cosas. ¿Trabaje o es un hobby? No sé. La verdad, pues no sé. Como te veas, si es treball perquè tens que treballar, però com m'ho passa com antes la feina. No, però me centre tant que moltes vegades perd la noció del temps. No sé moltes vegades les hores que em passa fent una feina o me quedo así un poco en la vida. Pues para mí, pues yo qué sé, es una faena bonica que m'agrada i jo què sé, bé, estàs en la natura i bé, de categoria, bé, molt bé. La veritat és que ser piloter per mi ha sigut continuar el treball de la meva família, una responsabilitat important i un treball que a mi m'agrada fer. A part de que jo hagi estudiat una altra cosa, el fet de treballar fent pilotes és com si creés tots els dies. És a dir, fer una pilota, una no té res que veure en una altra, cada pilota és un món diferent. Entonces és un treball creatiu que la veritat és que a mi m'ha agradat i considero que és un treball important. Bueno, pues per a mi la veritat que faig el que m'agrada, no me puc queixar, és una passió. Vaig començar fent escales i m'ha tirat mitja vida professional fent escales de volta i he acabat fent cada vegada més coses, fent techos, cúpules i cada vegada la veritat que m'agrada més, m'encanta el que faig. Ja no sols per la repercussió, sinó perquè, no sé, a mi m'agrada superar-me, no? No m'agrada estancar-me en una cosa i ja està, no? M'agrada anar, potser aprenent més coses i anar avançant en el meu ofici. I la veritat que a mi és una passió, fer voltes m'encanta. Home, això per mi, jo, quan estic en el trinquet, estic molt orgullós de veure molta gent, algun jugador que porta didals meus, i jo sempre penso, mira, este porta didals meus, l'altre també en porta. De veure que porta una cosa meva i està jugant a gust, me sent molt ample. Estic molt ample d'això. I ells quan me veuen, i Ramon, com estàs? Per mi és molt bonico. Molt bonico. A mí me gusta la pureza, ¿vale? Entonces, en un mundo tan superficial como el que estábamos, porque es así, somos prácticos, esto no es nada práctico. O sea, y sin embargo, llama la atención. Y que sea un elemento natural. También yo he hecho otras artesanías, pero esta es la que yo quería hacer, trabajar con plantas. Porque no solamente lo puedes hacer tú sola, o sea, tú puedes recoger la materia, es su olor, es todo. Y va enlazado con una sensación. Y eso lo veo en la gente. O sea, el que te diga que bonito, pero no es bonito por la técnica en sí, es lo más sencillo, es planta natural, mojada y entrelazada. No lleva ninguna técnica más. Entonces es como que unión a lo natural. O sea, lo veo más así. Bueno, para mí ha sido, es y será, una vida, toda una vida, que he dedicado a trabajar en algo que me ha gustado, y eso es muy, muy importante, creo yo. És la meva vida completa, és l'experiència, els pares, les ensenyances, les amistats, quasi tot ben relacionat amb lo de picapedrer i a més és un treball molt agraït perquè deixes allò que tu vols, ho deixes per al temps i per a temps. I he sigut afortunat perquè d'anar per els puestos i que les persones valoren el treball que tu deixes, te crea la satisfacció de poder anar tots els dies a casa a aixetar-te a gust i els diners que uno té per poder menjar també estiguen correctes. Jo he començat de xocotet. Quan era xocotet, als 10 anys, 11 seria, ja vaig començar a cosir i fer llata. Entonces així era això de fer llata i cosir. Tenia 10-12 anys. I després em vaig posar a la sarga, que diem, fer carrafes, partint canya,
per fer garrafes, i als 26 anys, bueno, em vaig treure el carnet de primera al camió i ha sigut xofer tota la vida, 40 anys, carretera i manta. I així ha sigut. I al retirar-me, ma mare va guardar les agulles en aquell temps, me va dur, i jo esperava ara, que de tant d'any m'ha començat a cosir i fer llata i això a mi és un hobby, m'agrada, jo passo el temps sense donar-me compte. I així que això a mi m'ha sigut un hobby, però i a morir-se més també la dona, estic a soles, i a mi això. Bé, jo dic, a mi m'agrada, i que és que m'agrada, jo sempre, a mi m'agrada treballar, sí, no puc parar, jo em veig un dia, dic, quan tu te retires veurem què fem de tu, perquè jo no vaig anar per corrents, aposto. Sí, ja entra plastiquent, tot fugia perquè estava plastiquent, que la fàbrica que jo treballava dia plastiquent. Jo he sigut treballador, però sempre per treballar i portar diners a casa. Això és el que era la meva felicitat. Així que aquesta vida meva ha sigut treballar i escolta, i ho dic, si tornara a viure no sabria mal viure la vida que he viscut. Jo he sigut camionero, treballador, partir canya, fer garrafes de canya, carregar camions a manta, descarregat, anar corrent de reparto, perquè el reparto l'he vist anar corrent. Jo m'alçava a les 3 de la nit i m'anava a Múrcia, a Albacete, a Ciutat, a fora. La meva felicitat era treballar. Jo ho dic ben clar. Jo no m'he arrepentit de la vida que he tingut. I si tornara a néixer, faria el mateix, perquè m'agrada. I això a mi, ja ha vingut Salva, sí, que em fa companyia algun dia i jo ho passo molt feliç, de veres, jo ho passo molt feliç fent això. I ve Salva, que l'ha ensenyat, Salva l'ha ensenyat, no veus per on, és professional. I ho fa com jo, que no té res que dir. A voltes em calia pegar un carxot. Jo dic, ai, no t'has fallat. Sí, és de veres, a voltes dic, a cada dia anem arrere. Li pega alguna això, però molt tranquil, molt a gust.